Benvinguts al Friki Online càpsula 541. Ens en anem al final d'una sèrie que jo em pensava que s'havia acabat. Em pensava que s'havia acabat amb el número 5, però no. Mateo té 6 volums i aquí està el definitiu. Mateo, de Jean-Pierre Gibard, aquest autor complet, ens tanca aquesta epopeia, aquesta gran saga, aquest colabrot, amb aquest 6è número que porta per subtítol Sexta època, 2 de setembre de 1939, 3 de junio de 1940. L'edició, format gran, franco-belga dels grans, i amb alguns extras finals de unes quantes paraules del mateix Gibard i amb una mica el com es va fer, aquests esborranys de paginacions que sempre ens agraden a tots els lectors de còmics, veure com es van gestant aquestes històries que a dins trobarem aquest toc d'aquarel·la tan característic de Gibard, aquestes aquarel·les tan fines i amb aquesta preciositat amb el que és els paisatges, i amb aquest, l'únic fallo que hi trobo jo sempre en aquest autor és que els protagonistes tant masculins com femenins s'assemblen molt i de vegades em faig un embolic. Sempre dibuixo unes noies molt guapes, s'assemblen molt, i uns nois també així esprimatxats que també fan pensar molt entre ells. A part d'això, la història està molt bé i tanca per fi aquesta gran saga tan ben dibuixada i tan ben documentada. Per què? Què passa aquí i de què va? La història de Mateo és una història que comença a principis del segle passat i aquest personatge, el protagonista, es va movent per tots els conflictes, tant polítics com bèl·lics, com socials, que convulsen tot el que és l'Europa del segle XX. Aquí comença, ja us dic, en el 1939, ell ha fugit d'Espanya, ell estava lluitant amb el bàndol republicà, evidentment, i fuig d'Espanya com a pròfug completament buscat a l'estat francès, però no torna a Cotlliure, al seu poble natal. Aquí veurem aquest començament, que ja veiem aquest retrat que ens fa perfectament de Cotlliure Gibard. Torna a Cotlliure, s'allotja a casa d'un amic, però ell segueix buscat per la policia francesa i està com a amagadet, per dir-ho manera, i troba la seva ex, amb la qual van tenir un fill, i que ella no va dir mai que Mateo era el pare, sinó que era un amic de Mateo, que va morir en el número anterior, i que, per tant, aquest fill no sap que Mateo és el seu pare. Aquest fill ja és gran i és jove i es troba a l'exèrcit francès defensant el que passa, que és la invasió alemanya de França. Cau pres i Mateo decideix anar-lo a cercar. Li dirà que és un pare? No li dirà que és un pare? Aquí els misteris i els intríngulis que trobarem en aquesta història final, on ja us dic que ens enganxa amb la Segona Guerra Mundial i amb aquest final ja definitiu d'aquesta saga de Mateo. Salut i llegir còmics.